Jo soc n'Aleix, Aleix Cànovas, jo soc cuiner, he estudiat cuina durant 5 anys i sempre m'ha agradat un poc de tant sa part de la cuina com la pastisseria, que ho he pres de la família i de venir aquí de petit i tal. Sempre hi ha les dues parts que m'han agradat per igual. Jo el que més disfrut de l'ofici de cuiner i pastisser és poder agafar ingredients i a partir d'aquí crear una recepta amb sabors diferents, que a la gent li agradi, que ho disfruti. Ma mare, que és la gerent de Can Amaro, va dir que hi havia aquest concurs, que era per les pastisseries i els obradors de Menorca, que volien que agaféssim ingredients i productes de Menorca i creéssim alguna cosa nou, innovador. I aquest pastel que hem fet, aquest dolç talaioti, que és un poc inspiració amb la Menorca, la Menorca verda, rocosa, que hi ha existit des de tota la vida i que tenim aquest patrimoni que hem de conservar i l'hem de mantenir. Vaig veure el del concurs i me vaig interessar, però vaig pensar en el meu fill Aleix, perquè té idees més noves, innovadores. Vam fer diferents proves, ell tenia bastants idea, perquè ho tenia bastant clar, però tenia que acabar de mirar els sabors, els colors i la textura. Aquest dolç talaiòtic té una base que és com una espècie de bizcocho. Aquest bizcocho està fet amb ametla, farina d'ametla, d'ous, de sucre, de romaní sec i després ho glacejam amb xocolata blanc i ho decorem amb figat sec i tòpings de cruixent. I amb tots aquests ingredients he agafat inspiració amb la Menorca talaiòtica, la Menorca rocosa, amb el romaní, que és la part verda de Menorca, amb el que és la figa, també sabors de terres, el que és la part de rocosa i blanca de xocolata que representa les pedres talaiòtiques i tot aquest conjunt que engloba un poc el que és Menorca, roca, paisatge verd. Aquests són un poc els ingredients que representen més fort aquest dolç talaiòtic. Tot junt, quan tu menges, te menges un mos de Menorca talaiòtica i tens dins la boca Menorca en general.